Contes bonics presenta Les aventures de Tapein. Coneix a la Tapein. Hola, sóc la Tapein. Sóc una princesa deessa i vinc del planeta de l'alegria. Un dia vaig voler baixar a la Terra i no sabeu amb què em vaig tirar. Amunt, paracaigudes! Ara estic aquí amb la Clàudia. És la nena que em va adoptar. Estic en aquesta caseta tan mona i també visc amb aquesta gosseta, Linda, i la gateta Miula. La Tapein es passa tot el dia jugant amb les seves joguines. Juga, sirena, sirena, neta, neta, traslara. Dino, què tal? Vine, que jugarem. També li agrada molt anar a veure la seva poni fada. Aquesta és la meva poni fada. Que és maca. M'agrada molt retallar-la i donar-li patanades. Al final del dia ha arribat l'hora de sopar. Mama, tinc gana, me pots portar el sopar? Ara t'ho porto, Tapein, un moment. Nyam, nyam, que bo que està. Després de sopar, ha arribat l'hora de fer-se un bany. Tip-tap, tip-tap. Tip-tap. Jugo amb aquest peixet i m'agrada molt esquitxar. Després, la seva mama la renta molt bé, sobretot, darrere les orelles. Renta, renta, renta ben neteta, seca, seca, seca ben sequeta, quac. Abans d'anar a dormir, toca fer un pipí. Que gustito. Després, la Clàudia posa la Tapein al seu bressol. I ella comença a pensar... Vull una germaneta. Sí, Tapein, tu vols una germaneta? Saps què has de fer? I has de demanar al planeta de l'alegria que vols una germaneta. I has de somiar com vols que sigui. I així demà la tindrem aquí, al matí. Iupi! Olé, olé. La Clàudia tapa la Tapein i ella es prepara per somiar. Bona nit. Mira, troba la Tapein entre les seves joguines. Trobaràs la resposta després dels crèdits finals. Bona sort!